¿Cómo está la vivienda en Valencia? Para abordar las soluciones, el cómo hemos llegado hasta aquí, vamos a hablar con Papi Robles, portavoz del Ayuntamiento, ya les decía, de Compromís, y también con Lluís Planells, vocal del Colegio Oficial de Agentes de la Propiedad Inmobiliaria. Correcto. Ya estamos aquí los tres, y ahora, ¿cómo está el mercado de la vivienda? El mercado de la vivienda yo creo que está alto. El precio medio, por ejemplo, en Valencia Capital ya están unos 2.500 euros el metro. A lo que podemos entender que una vivienda de 100 metros pues ya son 250.000. Y cuando hablamos de precios medios entendemos que está desde los barrios más altos como los barrios que no son tan caros, digámoslo de esa forma. Por lo tanto, la situación es dramática. Y el tema del alquiler, como no existe un registro claro, porque todos estos datos nos lo da el Colegio de Registradores, pero a nivel de alquiler, como no existe un estudio claro de los depósitos de fianza, por ejemplo, ¿no? Entonces es muy difícil saber cuál es el precio medio y nos tenemos que guiar por publicidad. Pero creo que la media está en 15,5 euros el metro, que también, lógicamente, es una barbaridad, està molt alto. Bueno, amb les dades que dona Lluís i amb la situació que estem coneguent, i és que la gent que habitualment hem viscut en València està sent expulsada de manera directa, segurament cap de les tres persones que estem assegudes així avui ens podrien comprar una casa a dia d'avui en València, cosa que és prou increïble. Però és que quan parlem de la situació del lloguer, jo recorde quan parlàvem de que la gent jove no podia llogar, però és que ara estem en un moment en què famílies senceres estan compartint pisos perquè no poden assumir ni tan sols el preu del lloguer. Hem arribat al punt en què s'ha esborrat de la faz de la tierra que la vivenda ha de ser un dret, perquè s'ha mercantilitzat tant, és un bé en el que se comercia i això ha arrasat en el dret que hem de tindre a la vivenda. Per tant, tenim un problema crònic que s'ha de resoldre des de diferents vessants, no? Abans estàvem escoltant a Cosgallón, però jo crec que s'han d'aplicar altres mesures que són necessàries, perquè hem de resoldre com fem que totes puguem tindre accés a una vivenda, com fem que puguem llogar i donar seguretat, i com aquelles persones que també volen llogar poden trobar aquest espai per anar treballant, però prioritzant sempre el dret a viure en un lloc, a la possibilitat de fer un negoci, ¿no? Y ahí hi ha moltes interseccions que s'han de treballar. Claro, sobre todo vivir dignamente, porque si es una familia que tiene que vivir con otra familia, todos juntos, yo que sé, 8 personas en 80 metros, pues es que es inviable y eso está pasando. A mí me gustaría ver, yo vi un vídeo que pusiste tú en redes sociales, Papi, haciendo como, simulando una llamada, ¿no? No la van a simular, es una cridada real, ¿eh? Exacto, es una llamada para buscar un alquiler, para preguntar por el precio de un alquiler y bueno, a mí me gustaría verlo porque me parece bastante interesante. En pis per a llogar en València i hem trobat este que costa 1.300 euros al mes i té uns 78 metres quadrats. Anem a cridar per a preguntar les condicions. Hola, buenos días. Mira, os llamaba por un piso que tenéis colgado en Idealista, en la calle. Ah, vale, sí, es una estancia privada. Cuando hablamos de una estancia es alquilar una habitación. A ver, en este caso la estancia conlleva todo lo que es la cocina, el baño privado y la habitación. Ya, pero en el anuncio ponéis 78 metros cuadrados. Claro, tengo que convivir con otras personas y pagando 1.300 euros al mes. No. A ver, convives, pero no la convives en la misma habitación. Pero vamos a ver. Digamos que es un piso que tiene dos estancias privadas, en las cuales cada estancia privada tiene su habitación, su baño, su cocina y su salón. Vamos, que es como si estuviera un piso partido en dos y entonces le llamáis estancia como la mitad del piso porque habéis sacado de un piso dos y entonces los 78 metros cuadrados son vale, la superficie que yo tendría, que sería privativa para mí, entonces estaríamos hablando de eso. Serían unos 40 y algo. Quería saber también pues, un poco qué es lo que tendría que tener para poder dar la entrada, es decir, los costes de fianza y costes de inmobiliaria y demás. Un mes de fianza y 150 euros de garantía adicional. En resum, pots llogar un pis 39 metres quadrats per 1.300 euros al mes. Però és que, a més, hauràs de pagar 2.750 euros només per poder entrar. Esta és la situació del lloguer en la ciutat de València. No sé, desde tu punto de vista... A ver, viendo, claro, aquí me toca la parte fea, ¿no? Que es defender a los agentes de la propiedad inmobiliaria. Hay de todo en esta vida. Lógicamente, en todos los sectores hay quien lo hace mejor o no lo hace tan bien. Está claro que una vivienda, si se publicita
como piso, tiene que ser el piso. Y si no, dentro de los portales está la pestaña de poder alquilar por habitaciones. También, además, los contratos de pisos de habitaciones es completamente diferente a lo que es la vivienda habitual, el piso completo, ¿vale? Que se basa más en el régimen del Código Civil y el otro se basa más en la Ley de Arrendamientos Urbanos. Esto es una barbaridad. 1.300 euros una habitación pues no tiene sentido. De hecho, no cumple ni siquiera las medias de los precios. Sí, es verdad que hay algunos casos que cuando hay escasez de producto, pues siempre hay algún aprovechado que va a intentar... Diré que aquest vídeo està gravat en directe, però vam fer una recerca que ja ens semblava prou escandalosa. És a dir, nosaltres ja cridem, i a mi em semblava escandalós que 78 metres quadrats sigueren 1.300 euros. El que passa que ja quan ens trobàrem en què l'havien partit ja va ser de això és massa, no? Crec que és un mal ús per part de la immobiliària, en aquest cas, que ho faci... Bueno, i la propietat, perquè és la que ho planteja, i la immobiliària la que ho comercialitza, però és que és inviable que un pis de 78 metres quadrats pugui costar 1.300 euros al mes, és que això és impagable. Vull dir, jo no sé, bueno, sí que ho sé, estem barallant-nos per un salari mínim interprofessional de 1.000 euros i estem dient així que 1.300 euros per una vivenda de 78 metres quadrats, bueno, a lo millor si eres una sola és bé, però com si és una família que estàvem parlant, és impossible. I ja estem arribant a situacions en les que tenim 2 famílies de 4 convivint en 78 metres quadrats. És insostenible esta situació. No, es insostenible. De hecho, además, te doy la razón, porque en ese aspecto, según el INE, el salario medio de un valenciano está en 21.000 euros brutos, que entonces, claro, que conforme a, digamos, la ética de destinar entre un 35 y un 40% al alquiler, estaríamos hablando de unos 600 y pico euros por cabeza en una unidad familiar, digamos que hasta 1.200 conforme, digamos, las buenas prácticas, però lògicament una persona sola pues, no podria alquilar a dia d'avui ni una habitació. De fet, per a nosaltres, la fórmula de topar el preu del lloguer, de limitar la pujada dels preus del lloguer, és una fórmula que és imprescindible que se posi en marxa. Per a nosaltres, la llei ens ho va permetre molt tard, perquè això se va posar en marxa, i aquesta possibilitat se va obrir en 2023, però des de 2023 fins a dia d'avui la pujada del preu del lloguer ha sigut vora el 20%. És una barbaritat. Estem perdent el temps, perquè la gent que vivim així podríem haver tingut una contenció, almenys en la renovació dels contractes, que està siguent molt abusiva. Porque han subido los alquileres, pero no han subido los sueldos, por tanto, al final es lo mismo. Estábamos diciendo que es muy complicado alquilar un piso, hemos visto la llamada de Papi Robles a esa inmobiliaria, 1.300 euros, pedían por una estancia, ¿no? Que te decía, una estancia compartida. Eso lo considero una estafa, ¿no? Sí, publicidad engañosa como tal. Ahora, si alquiles una habitación como tal, tienes que especificarlo. Era curiós perquè no era sols una habitació, ens va costar d'entendre, perquè el que me va acabar explicant és que ja li deia a Estància que tu entraves per una porta i el que havien tret eren 2 pisos, 2 lofts de 39. Per tant, clar, perquè jo li deia, però compartisses el menjador i compartisses la cuina, i me deia, no, tens el teu menjador i la teua cuina, però clar, imagina, el que fa és partir el pis en dos, però imagina el que és d'ahí. Claro, te sale un salón de 5 metros. A banda de que totes coneguem la distribució habitual dels pisos i al que li toca el pati de llums té unes vistes... Fantàstiques. Vull dir que les condicions en què això se pot fer és terrorífic. ¿Cómo hemos llegado hasta aquí? Pues, a ver, hay muchas explicaciones y es que, para empezar, se dejó de construir desde la burbuja inmobiliaria que se comentaba antes. Eso ha sido hubo una bolsa de vivienda que concentró y a partir de ahí se ha ido absorbiendo poquito a poco. Nos atragantamos del ladrillo y ahora nos ha tocado ir soltando. También hay que tener en cuenta un aspecto y es que la población en la provincia de Valencia, por ejemplo, el último año ha aumentado en 48.000 personas. ¿Vale? Esos 48.000 personas han provocado 25.000 nuevos hogares. Claro, no es que hayan 45.000 recién nacidos nuevos, sino que hay 25.000 unidades familiares que necesitan vivienda. Claro, para una provincia como la de Valencia es mucha demanda en ese aspecto, que cuando más demanda hay, más aumenta el precio. También es verdad que he oído mucha gente que ha venido con un poder adquisitivo fuerte y entonces digamos que los precios un poco, donde aquí ofrecías 150, pues el otro decía, pues bueno, en 200 más o menos entro y me cuadra, ¿no? Sí, entonces... Pero es que se están vendiendo pisos por
por millones de euros. O sea, Bueno, per milions d'euros i, a més, que les persones que han de demanar una hipoteca per a fer-ho no poden competir perquè se ve en diners en mà. Això ens porta a que, claro, no ens podem fixar soles en que hem crescut en població, que això jo crec que també té una explicació després, que va molt vinculada a la pujada del preu de la vivenda, sinó que València es va convertir en una ciutat molt golosa per a invertir. I la inversió ha passat per damunt del dret a la vida que tenim, que això després deriva a si tu vols la vivenda per a viure o la vols per a especular, per a lloguer a llarga durada, o fins i tot també un altre tema que està molt en vogue ara, que són el lloguer d'apartaments turístics. I això te porta a un parany en el que és impossible convertir una vivenda per a viure perquè no pots competir amb gent amb un gran poder adquisitiu. Tenim 47.000 persones noves, però és que estan venint perquè, clar, és molt atractiu treballar en València amb el sol que tenim, amb el clima que tenim, i amb els costos de vida que suposa viure en València en comparació amb un sou que pots tindre en Noruega. I hem d'anar en compte, perquè a priori que podia ser una bona proposta per a que la ciutat tinguera més marxa econòmica, igual ens està arribant a enfonsar. Per això nosaltres també el que proposem és que se prioritzi el dret de la vivenda per a viure en ella, i després anar regulant si les persones que ho necessiten tenen o no tenen. Per tant, les administracions han d'invertir molt en vivenda pública, que jo crec que era la proposta que fa el professor de la Politècnica també, i és una inversió que s'ha de fer. Nosaltres avançarem en 1.000 vivendes públiques quan vegem el que hi havia, ara s'estan acabant de construir, però lamentablement això no és prou. Necessitem milers i milers i milers de vivendes públiques per a contrarrestar el que està passant en aquest mercat, per a combatre-ho. I mentrestant prendre mesures, perquè això és que és inviable. el profesor decía que topar el alquiler es un error. Bueno, nosaltres ahí no estem d'acord, perquè una cosa és que tu focalitzes només amb una mirada de vivenda com a bé mercantil, com si estigueres mirant al mercat, però topar el preu del lloguer per a les persones que ho necessiten com a un dret social és un encert de totes. Ell fa un estudi molt econòmic i en aquest enfocament ho adreça a un error, perquè el que fa això, evidentment, és regular el mercat, i si tu tens una proposta de que el mercat se regula soles, clar, te falla. Això no és bo, però no pots mirar la vivenda soles com un bé de mercat, i per això per a nosaltres és un parany molt més ampli. Veure quines solucions hem de tindre des de l'administració, treballar amb el mercat, també. Jo crec que amb les constructores s'ha de treballar el cedir sòl públic, deixar que se construïsca vivenda amb un acord de si el sòl és meu i tu poses la vivenda, l'hauràs de posar a uns determinats preus, i, ojo, hem d'obrir ja el melón, vivenda pública que se quede en l'administració, de la que puguen gaudir totes les generacions i que després no se puga vendre en el mercat. No sé si m'estic explicant. Si tu compres una vivenda pública a preu de vivenda pública, no és just que en els anys la pugues vendre com un bé que hagueres comprat en el mercat. És trampós, perquè aleshores el que ha tingut dret a això está guanyant doble. Sí, la compras por poner cifras, por 100.000 y la vendes por 400. Claro. Pues eso tampoco es exacto. Això no s'haurien de llevar mai els mòduls de vivenda pública que en el govern valencià actual estem veient com han reduït a 10 anys la possibilitat de vendre en el mercat lliure. Nosaltres estem posicionats completament en contra, perquè el que diguem és que l'administració s'ha de quedar en aquesta vivenda i fer un preu de lloguer assequible, o en tot cas, si la vens, l'has de vendre per a que mai es puga vendre a major preu. L'administració no se gasta els diners para que tú guanyes, se gastas diners para que tú tengas derecho a una vivienda, ¿no? Yo de todas formas discrepo con lo que Papi en un momento dado dice conforme al piso turístico. Piso turístico, yo hablaría más de vivienda turística. Bueno, sí, si vols para hablar... Pero para mí es importante la diferenciación por un motivo, porque se estima que hay unos 8.000 en Valencia Capital, por ejemplo, ¿vale? Entonces, sobre esos 8.000, si es un piso, realmente es probable que no cumpla la normativa. Y si es un bajo, es decir, es verdad que Valencia también ha absorbido un montón de bajos que estaban vacíos, que también, oye, es darle una forma de una salida al urbanismo propio. Es decir, todo, eso sí, el problema es que nos pasa siempre es que siempre legislamos a toro pasado. Es decir, ya cuando un poco ya está todo montado, ¿no? Pero sí que es verdad, decía el profesor de la cátedra en concreto, que si hubieran 1.000 viviendas más en Valencia, bajaría el precio de forma escandalosa. Yo no estoy del todo de acuerdo en lo que comenta, es decir, porque es probable que si hubieran 1.000 viviendas más, habría... 1.000 viviendas más igual de caras. Sí, tenemos que tener en cuenta que Valencia ahora mismo tiene una demanda embalsada bastante amplia, entonces eso
como tal ya puede provocar que, aunque se pongan 1.000 viviendas más, que podrían ser incluso los 1.000 pisos, que no viviendas turísticas, que no son legales, es decir, pues sí que, digamos que un poco regularía algo más el mercado, pero sí que es necesario y urgente que tanto las administraciones se pongan de acuerdo y exista un gran pacto de Estado. Es decir, el gran pacto de Estado, no podemos tener una ley de vivienda cuando esa ley de vivienda están finalmente de llevar las competencias a la autonomía y de la autonomía al ayuntamiento. Claro, o se ponen los tres de acuerdo o no. Y ahí a los políticos, Papi, por la parte que te toca, es decir, es que se pongan de acuerdo a la hora de provocar para que haya más viviendas y que haya un acuerdo en el precio, en fijar o no fijar y demás. Y luego, además, con el tema de construir más. A ver, desde que se licita un solar, que empieza el visado, son 2 años. És molt de temps. 2, 3 años. No vamos a esperar 2, 3 años. Tenemos que buscar una solución inmediata. Yo creo que, como bien decías y bien completabas, hay un auténtico drama de gente con un nivel de vida medio alto, que está teniendo dificultades para vivir, por ejemplo, en la capital, y mucha de esa gente que tenía una filosofía de vida y vida de alquiler, que están desplazándose y están siendo expulsados del extrarradio. Però és que l'expulsió a l'extrarradio, perdona que te talle, però estava en nivells, me'n vaig a viure al Boralla, per exemple, o a Picanya, i jo ja estic començant a escoltar a famílies, m'estic anant a la Vall d'Uixó per a treballar en València. O sigui, és insostenible. Este tema és insostenible i, com bé dius, necessitem solucions a curt, a mitjà i a llarg termini. I, de fet, totes coneguem finques que estan buides en València, que tampoc no hem de perdre aquesta visió. I hem de veure com s'ha d'invertir per a rehabilitar-les, per a comprar-les i per a posar-les a disposició. I en aquesta línia, en la pròpia llei estatal, que jo crec que està molt ben pensada i que després se va desenvolupar en l'autonòmica, però no puc entendre que el Partit Popular ho lleve perquè és una bona ferramenta, se permet que l'administració compre edificis o pisos per davant d'un negoci entre privats. És a dir, s'identifica que si hi ha un intercanvi i te van a vendre, per exemple, una torre de pisos, de 134 pisos, per 2 milions d'euros entre privats, l'administració pot entrar i dir no te la compre jo. I això et permet que al dia següent, pràcticament, o sigui, amb el procediment que això té, però en qüestió de mesos, tu tingues 134 vivendes a disposició. Poca broma, s'ha d'utilitzar tot, construir, poder comprar de manera prioritària i veure també com reformular, perquè nosaltres, les vivendes d'ús turístic, el problema que li vegem a dia d'avui són 2 vessants. Una, que nos hemos pasado de la raya, que ja n'hi ha massa i per tant no podem continuar creixent en València, per això la nostra aposta és paralitzar Massollà. I en segon lloc, mirem quines se poden posar a disposició, perquè com tu bé deies, n'hi ha algunes que abans de la normativa que se va posar en 2018, si no recorde malament, es van fer en pisos, en plantes altes. Bueno, pues tot això, quan vaig deixant de complir amb la llei, ha d'entrar de nou al parc públic. Moltes solucions. Nosotros continuamos con el debate de qué está pasando con la vivienda en Valencia y estábamos también hablando un poco de los pisos turísticos, de que están expulsando esos pisos turísticos a los ciudadanos del centro. Hablamos de la gentrificación, que ya es una palabra manidísima, pero bueno, está pasando en Valencia y eso es así. Pero a mí me gustaría también hablar de otra cosa, de la campaña que tiene Compromís están recogiendo firmas precisamente para eso, para que no te echen de tu casa, ¿no? Clar, nosaltres, com vos deia abans, el fet de que no continuem pujant el preu del lloguer és algo fonamental. Ho hem demanat en diverses ocasions, tant a les Corts com a l'Ajuntament de València, perquè entenem que és una d'aquestes coses que la gent que fem política haurien d'estar d'acord, i veiem que per ahí no passa, doncs hem tornat a la nostra essència, eixim als carrers, li expliquem a la gent quina és la proposta i estem arreplegant signatures per tal d'entregar-les i fer-li la proposta tant en este cas a María José Català com a Carlos Mazón de que d'una vegada per totes topen el preu del lloguer en València, perquè és que si continuem així, d'ací 2 anys estarem a 3.000 euros al mes i només que n'hi haurà gent que vulgui guanyar diners en les nostres vivendes o gent que vindrà d'altres llocs, que efectivament la ciutat va creixent de gent, però no està creixent en la gent que hem configurat aquesta ciutat, està creixent en altra gent que està venint, que són benvinguts, però totes hem de poder viure així. Exacto. Jo el que vull és que València no tinga 820.000 habitants com té ara i que haguera pujat 45.000, perquè la realitat és que cada trimestre 3.000 persones que vivien en València se'n van perquè no poden pagar el preu del lloguer. Per tant,
fem que vinga eixa gent, però fem que la gent que vivia així se pugui quedar. I aquesta és la nostra campanya. Està tenint superbona acollida, ens signa tot el món, perquè la gent diu, ostres, clar que vaig a signar, el meu fill, la meva filla, la meva amiga, la meva exparella, nosaltres mateixos en família tenim aquest problema. Jo penso que és una proposta que aúna totes les voluntats possibles i nosaltres no ens cansarem de presentar propostes i mocions per a que així siga. ¿Queréis recoger 10.000? ¿Cuántas lleváis? No, nosaltres hem dit que volem 10.000 molt pronte, perquè jo estic superconvençuda de que les anem a sorpassar. Mira, en menys de 48 hores ja teníem el dissabte més de 1.000 signatures. Avui hem tornat a eixir al carrer i entre el matí i la vesprada hem arreplegat 500. Anem a molt bon ritme perquè a tot aquell que tu li demanes que te signe per topar el preu del lloguer està d'acord. Claro. Desde el punto de vista de los propietarios, ¿cómo es? O sea, ¿cuántas viviendas te llegan a ti y cuánto duran? Porque yo he llegado a leer que duran horas las casas en los portales. Sí, a ver, por norma general, yo creo que no llegamos a publicar en los portales todas las viviendas que nos entran. Realmente, al igual que la compraventa, tenemos una demanda embalsada de gente que busca vivienda en las propias agencias inmobiliarias. Por lo tanto, conforme te entra una vivienda, dices, pues mira, me entra esto y automáticamente lo derivas. Has pasado incluso los filtros que te piden los propietarios a la hora de la capacidad económica que tiene el inquilino y prácticamente lo derivas. Sí que es verdad que la gente está muy estresada y es lógico, porque además los contratos, digamos, que van acabando. Entonces los 5 más 3 años, mucha de esa gente está contando un poco los días que le queda a la hora de renovar. Es un drama en ese aspecto. Hay otro aspecto ahí que yo es que creo que nos vamos a quedar sin tiempo y voy a tener que invitaros otro día.